Gairebé 31.300 alumnes han iniciat aquest dilluns un nou curs, són els d'infantil, primària i secundària obligatòria. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballar, i el tinent d'alcalde de Promoció Econòmica i regidor d'Educació, Joan Salvador, entre altres membres de l'equip de govern municipal, han visitat en aquesta primera jornada l'escola Francesc Aldea. Serà un curs exigent i reivindicatiu amb la Generalitat, ha dit Ballart. La ciutat demanarà al nou govern que compleixi els compromisos adquirits. Així, per exemple, s'ha escollit aquest centre perquè no té gimnàs des de l'inici. Molt agraïts pel recolzament de l'Ajuntament per una demanda històrica. Hi ha mestres que hem arribat aquí ja fa bastants anys i quan es va fer el 25è aniversari ja es va parlar molt, no?, de 25 anys al 2010. Sense gimnàs, doncs afegim-n'hi 14 més. Sense gimnàs. No és l'única demanda. L'Institut Montperdut demana també un gimnàs que hauria de ser alhora al pavelló del districte 2. En aquest cas, també ja des de l'època del tripartit hi havia una operació a tres bandes entre Ajuntament, Departament d'Educació i Departament d'Esports. No? Recordem que aquell gimnàs havia de fer la funció també de pavelló del districte 2 i en aquest sentit l'Ajuntament durant molts anys va tenir la partida de 600.000 euros reservada, però ens van trobar doncs, que els 600.000 euros del Departament d'Educació i del Departament d'Esports no van arribar mai i per tant no es va poder fer aquella operació. Ara tornarem a posar-la novament sobre la taula. I com a tercera reivindicació prioritària, l'edifici definitiu de l'Institut Escola Sala i Vedrines. Com a novetats, cal destacar que l'Escola d'Educació Especial Crespinell, fins ara concertada, ha passat a ser de titularitat de la Generalitat i també s'ha traslladat. Ha deixat les instal·lacions del carrer Pantà i ha iniciat el curs a un dels edificis de l'Escola Font de l'Alba, fins que es pugui ubicar definitivament a l'antiga Escola Germans Amat. Un win-win d'aquells total, creiem que serà fantàstic, primer per la comoditat dels alumnes que estaven com estaven allà al carrer Pantà i pel dinamisme que continuaran perquè ja existia amb els grans que ja hi eren a l'espai de Font de l'Alba, no? Passa a ser de la Generalitat, jo crec que és una notícia important per la ciutat de Terrassa en aquest sentit. D'altra banda, a finals del primer trimestre, l'Ajuntament vol tenir enllestida l'auditoria del Pla de Confort dels centres educatius de Terrassa. Es revisaran totes les escoles públiques prenent mesures per valorar i quantificar les accions necessàries.